Som joves amb empresa pròpia de tota mena de sectors, que ens apleguem dins d'una associació independent i sense afany de lucre, on compartim inquietuds i experiències. Influents. Motivació. Punt de trobada. Dignificar l'empresari. Compartir. Creixement professional. Networking. Persones. Fer xarxes. Valor afegit. Comunitat. Generar negoci. Més activitats. Coneixement. Més musculatura empresarial. Implicació social. Formació. Generar experiències. Aquests són els nostres valors i aquest serà l'equip que treballarà per fer possible la GEC que volem. Som una associació amb impacte mediàtic. Tenim veu i ens fem escoltar. Dinars, xerrades, ponències, creem vincles i ens ajudem entre nosaltres. Ens ensenyem entre socis en exclusives masterclass after work en petit comitè i els connectem amb grans personalitats del teixit empresarial en els dinars mensuals de l'experiència. Empieza con trabajar, trabajar, trabajar y acaba con trabajar, trabajar, trabajar. Así que no hay más secreto que trabajar. I em deia, pensa, Lluís, que l'única cosa que no et trauran mai és allò que et posis al teu cap. Donem accés a esdeveniments de rellevància pública en jocs realment emblemàtics per fomentar l'esperit emprenedor dels més joves. Amb els premis Jove Empresari impulsem i motivem any rere any els projectes empresarials amb un reconeixement al treball, l'esforç i la constància. Agrair-vos a tots vosaltres, a la GEC una altra vegada, fer possible aquest tipus d'event, aquest tipus de reconeixement, aquest tipus de teixit empresarial a la ciutat de Barcelona i poder donar visibilitat a projectes i iniciatives que a nosaltres ens engresquen molt i que al final el que pretenem és poder-les créixer i que tinguin un impacte a la ciutat de Barcelona. Tinguem conscient de tot el que som capaços de crear, que de ben segur plegat ho aconseguirem.